L'economia de l'Ebre creix, però haurien de potenciar nous models productius per a seguir creixent. Aquesta és una de les conclusions que s'extrau de l'informe de conjuntura econòmica del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre presentat a aquest mateix dimarts a la Cambra de Comerç de Tortosa. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Senya. És dimarts 29 d'octubre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El Consorci d'Aigües de Tarragona dona llum verda al pressupost per a l'any vinent. Es tracta del pressupost més elevat de l'última dècada, amb 25,3 milions d'euros d'inversió, dels quals 7 milions es destinaran a les Terres de l'Ebre. <t 'en> El GPEC demana la retirada del projecte de central hidroelèctrica reversible a la Ribera d'Ebre. Diuen que el projecte està sobredimensionat i que aquest no repercutirà en el territori. A més, també consideren que la central agreuja més encara la situació de monocultiu energètic. <t 'aixer -se> La Generalitat Valenciana, a través de la Conselleria de Cultura, injectarà més de 600.000 euros per a la rehabilitació i recuperació de patrimoni a la comarca dels Ports, un dels pobles beneficiats és Herbès i ha rebut gairebé 53.000 euros per a la recuperació de la Sala Noble del Castell del Baró. El fotògraf morellà David Gil ha estat guanyador de la categoria gràfic en la desena edició dels Premis Internacionals de la imatge Luces de Granada. La imatge és una fotografia del sexeni. L'economia a l'Ebre creix a bon ritme, però necessita millorar la productivitat. Així ho recullen les conclusions de l'informe de conjuntura econòmica del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre que s'ha presentat aquest dimarts a la Cambrada de Comerç de Tortosa. L'economia a les Terres de l'Ebre creix a bon ritme tant pel que fa a la producció com a la generació de llocs de treball, però necessita fer un pas endavant per millorar la productivitat. És la principal conclusió de l'informe de conjuntura econòmica del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. El catedràtic emèrit d'Economia de la URB, Agustí Segarrà, remarca que el territori té les bases necessàries per fer inversions que permetin canviar el model productiu. Com se millora la productivitat? Pues simplement fer les coses una mica millor dia darrere dia. No? I això passa per fer una inversió intel·ligent, orientada a cap a sectors i activitats que generen molt de valor afegit, i que contracten amb una cada vegada més qualificada. Les bases a les Terres de l'Ebre estan més que posades, el que cal és fer un relat i una narrativa que es permeti, dia darrere dia, pues, a millorar una mica qualitativament el futur d'aquest territori. Per tant, recursos n'hi ha. Segar ha remarcat que el món s'ha d'adaptar a una nova època marcada per canvis militars, econòmics i la revolució digital. Uns canvis que, segons el catedràtic, el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, han de saber interpretar de forma intel·ligent per esdevenir territoris envejables per viure. Un territori com el Camp de Tarragona o les Terres de l'Ebre el que ha de fer és interpretar de manera intel·ligent els canvis que venen, no? eh, eh veure que aquí tenim un espai per a, sobretot, accentuar la qualitat de vida i la qualitat, d'interacció personal entre entre col·lectius, no? I apostar per ser un laboratori vital eh de, únic en el món. El turisme és un dels sectors clau a les terres de l'Ebre. Des de la Comissió de Turisme de la Cambra de Comerç de Tortosa, Albert Grassà insisteix en la importància de la desestacionalització tots voldríem, un territori que, que penso que té possibilitats per a treballar tots els mesos de l'any, que és veritat que encara és bastant estacional i s'està concentrant la feina en els mesos de juny, juliol, agost, setembre, eh, que potser són els mesos més càlids, però jo des d'aquí també animo a la gent a que pugui visitar les Terres de l'Ebre i tot el seu atractiu. Combatre l'atur de llarga durada és una altra de les necessitats detectades en l'informe de conjuntura econòmica del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. L'Assemblea General del Consorci d'Aigües de Tarragona dona llum verda al pressupost per a l'any vinent que preveu un consum d'aigua similar al present exercici i una tarifa efectiva de 0,54 euros el metre cúbic. El pla d'inversions per a l'any vinent serà el més elevat de l'última dècada amb 25,3 milions d'euros, 17 dels quals seran a les Terres de l'Ebre. L'Assemblea General del Consorci d'Aigües de Tarragona ha aprovat el pressupost i el pla d'obres, instal·lacions i serveis per a l'any 2025. El pressupost del proper exercici serà de prop de 49 milions d'euros i preveu un estalvi en despesa energètica que supera el mig milió d'euros. El Consorci estima un consum anual de 76,6 hectòmetres cúbics d'aigua potable i s'aplicarà una tarifa efectiva de 0,54 euros per metre cúbic. Pel que fa a les inversions, es contemplen més de 40 actuacions per un import global de 25.300.000 euros, dels quals 17 milions seran en infraestructures i equipaments ubicats a les Terres de l'Ebre. Com us deia, el Pla d'Obres d'Instal·lacions i de Serveis que presentarem avui és el pla més ambiciós dels últims 10 anys. Suposa un total un import global de 25,3 milions d'euros. L'any passat la previsió era de 14,1 14 milions d'euros. Per tant, estem, fent, estem davant del pla d'inversions més, més ambiciós de l'última dècada. D'aquests 40 milions, 17 aproximadament, seran accions que de forma directa s'invertiran a les Terres de l'Ebre. Per tant, també és d'aquells elements que val la pena posar damunt de la taula i valorar-los com a molt significatius. Estem parlant de de que a prop de, del, del 50% s'invertiran a les Terres de l'Ebre, estem parlant de més de 40 accions, de les quals 17 eh, en un import molt elevat per una acció concreta, que és el dipòsit d'aigua crua, que són ja eh, 13 milions que s'invertiran a la planta de l'Ampolla. El projecte més destacat és la construcció d'un nou dipòsit d'aigua a l'estació de tractament d'aigua potable de l'Ampolla. Les intervencions en matèria de garantia i seguretat de la infraestructura acumulen prop de 20 milions d'euros en inversió. En l'actualitat, el Consorci d'Aigües de Tarragona potabilitza i subministra aigua a 69 municipis i 27 indústries de la demarcació de Tarragona. Una nova proposta per construir una central hidroelèctrica reversible a la Ribera d'Ebre comença a tindre veus contràries al territori. El projecte, anomenat Llum Aigua, generaria tres cops la potència d'un reactor nuclear. Entitats ecologistes com el GPEC diuen el projecte de sobredimensionat. Ecologistes en Acció i el GPEC han demanat la retirada del projecte de la central hidroelèctrica reversible als termes municipals de Flix, Ascó i La Fatarella. Se tracta de la segona central d'aquestes característiques plantejada a la zona. Esta concretament se situaria a aigües avall de l'embassament de Flix. Les entitats ambientalistes consideren la central sobredimensionada, ja que el projecte no repercutiria al territori. És un projecte que, que té uns impactes grans en el que seria la, la, bueno, la quantitat de superfície que, que requerirà per a fer les bases. Superfície eh, natural, o cultius, o siguen o sigui vegetació natural, o siguen, o siguen cultius, que s'hauran d'eliminar completament, tant dalt com baix, el projecte se centra en unes comarques que actualment ja produeixen més de la meitat de l'energia elèctrica de Catalunya. Les entitats denuncien que la concentració de projectes a les Tarres de l'Ebre s'ha de fer amb criteris de sostenibilitat, eficiència i solidaritat interterritorial. Per això, Ecologistes en Acció ja ha formulat una consulta al Ministeri per a la Transició Ecològica. I a la comarca dels Ports, Herbé rehabilita la sala del noble del Castell del Baró. L'actuació ha estat possible gràcies a una ajuda de la Generalitat Valenciana, la qual permetrà recuperar i millorar altres espais de gran rellevància patrimonial, com ara el Santuari de la Balma de Sorita, l'Ermitori de Castellfort o el Castell d'Holocau del Rei. Espais amb una gran rellevància patrimonial, com el Santuari de la Balma de Sorita, l'ermitori de la Mare de Déu de la Font de Castellfort o el castell del Baró d'Herbes rebran en guany una important ajuda econòmica de la Generalitat valenciana per a fer valdre i millorar el seu patrimoni. En el cas d'Hervés, ha rebut més de 52.000 euros que destinarà a la recuperació de la sala noble del castell. Aquest any doncs, hem decidit eh, dedicar-la aquí al castell i continuaran rehabilitant sales d'equips pues, que n'hi ha vàries i pues, se va rehabilitant sobre les que estan en el millor més mal estat o, o que necessiten alguna actuació una mica més urgent. El castell del Baró d'Herbès, situat a la part més alta del poble, està datat del segle XIV i conserva bona part dels seus elements originals, encara que ha sofert diferents modificacions en segles posteriors. L'octubre de 2009 la propietat va cedir el castell a l'Ajuntament. L'edifici, des d'aquest moment, és objecte d'obres de rehabilitació. En els darrers anys s'ha consolidat la part externa de l'edifici i també sales com, per exemple, la del Delme, on anualment es duen a terme un gran ventall d'activitats, entre d'altres la mostra d'audiovisuals de l'Espigol Fest. A més, també s'ha recuperat part de les dependències de la casa perquè fos visitable. No obstant això, en estos moments les obres se centraran en la recuperació de la sala noble. Esta vegada s'ha actuat sobre eh, la sala de les dues finestres, finestres gòtiques que apareixen sempre i és la portada de, mol de moltes eh, fotografies i bueno, pues, eh, eh, dins d'esta de actuació s'està pues, rehabilitant esta sala. També se rehabilitarà una de les dues finestres eh, finestres gòtiques que, que també està en mal estat i pues, també s'actuarà sobre ella. L'edifici d'estil gòtic encara conserva les dependències interiors. En el primer pis trobem les habitacions dels senyors i en la planta baixa dos calabossos, la nevera, els cellers i l'almàcera. Enfront de la seva façana principal encara es conserva el pati d'armes. Per conèixer aquests racons únics i tota la història del castell, s'han organitzat visites guiades el pròxim 3 de novembre i el 8 de desembre. En la visita també es mostrarà el Fort de Terrisaire i el Museu Etnològic Lobotador, dos espais emblemàtics d'Herbès. La dona continua sotant la comarca dels ports. Precipitacions d'aquest dilluns que superen els 100 litres per metre quadrat a pobles com ara Vilafranca, Ares del Maestrat o Tot i això, avui s'espera que arribi el gruix d'aquesta dona. Aquest dilluns 28 d'octubre ha sigut un dia de pluges importants, destacades tant a la comarca dels ports com a les zones veïnes. Ja des de la matinada plovia a Montó i en a Montó intensitat a poblacions com Vilafranca, Castellfort o Portell, municipis que marcaven els majors registres de pluja a la nostra comarca. A Vilafranca durant tot el dia se van recollir 103,3 litres per metre quadrat, fet que va provocar el creixement de rius i rambles per tot arreu. Un dels més destacats en va ser el racó de les Mallades, al barranc de la Fos, on no és molt habitual veure baixar una cascada que arreplega aigües de diferents zones de la partida de Baix de Vilafranca. Molta de ploure per a veure la baixar d'esta manera. La cascada de les Mallades es mostrava espectacular durant tot el dia amb aigües que baixen a pel barranc de la Fos cap avall i que pertanyen a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Fins i tot en van moure els ullals a la teuleria, que sempre se sol dir que necessiten entre 80 i 100 litres a per metre quadrat per a fer-ho. El rierol que creua la vega vilafranquina està baixant alegrement a les darreres hores. Castelfort sumava 102,4 litres per metre quadrat o Portell 83,6. El camí rural entre Vilafranca i Portell es tallava la circulació en la vesprada de dilluns. També quedava tallat el camí de la Canà des del pont de la CB125 a Freixemeno. No tan habitual és veure eixir mentre avall la Rambla Carbonera, als termes d'Ares i Benassal, i que vertís les seves aigües a la Rambla de la Viuda. Aigua necessària per al terreny després de la gran sequera patida en els darrers dos anys i que afortunadament des del passat mes d'agost està millorant els seus registres a la nostra zona. Encara s'espera més pluja este dimarts i este dimecres. Anem a veure com evoluciona aquest oratge de tardor que ens farà arribar a l'hivern en en millors condicions hídriques en aquestes contrades de la península. Toros del Delta del ramader Pedro Fumador s'ha convertit en la primera ramaderia en formar part de la Real Unió de Criadores de Toros de Lídia. Aquesta nova branca de l'empresa familiar vol que els bous criats al Delta puguen participar d'espectacles taurins arreu d'Espanya. Bous nascuts i criats al Delta de l'Ebre que puguen arribar a un encierro del Sant Fermines. Aquest és l'objectiu que s'ha marcat el ramader ebrenc Pedro Fumador, el també conegut com Lo Charnego ha presentat la ramaderia Toros del Delta amb bous braus que puguen participar en diferents espectacles taurins. Primer vull començar en festivals, a poc a poc fer les coses ben fetes, després anar a poc a poc a debutar en novillos i el dia que pugue novillades picades i ara ja pugui arribar a corregudes sense pressa, El dia de demà, mira què diu el 7 de juliol, Toros del Delta. Un granet de Sant Fermín vore un granet nostre del Delta. Pues, toros del Delta, Sant Fermín, Sevilla són puestos que no arribes, però el sentiment, la il·lusió fa que sobrevisquis en esta professió tan difícil. Aquí a terres de l'Ebre. Pedro Fumador és la tercera generació d'una família dedicada a la cria de bous al Delta de l'Ebre. Per això va tenir clar que aquesta nova branca de negoci havia de portar per nom Toros del Delta. Per reivindicar una mica la història ganadera a terres de l'Ebre i una mica el sentiment, que tenim aquí els aficionats i un poc per sentir-me autoidentificat al resto d'Espanya. Per dir, el Delta també amb bous, en garraneries, existim. És un punt de supervivència molt difícil, però existim, que és molt. Una manera de reivindicar els orígens de la seva família ramadera a la vegada que de situar el Delta de l'Ebre al mapa de la cria dels bous de Lídia. El fotògraf Morella David Gil ha estat guanyador de la categoria gràfic en la desena edició dels Premis Internacionals de la Imatge Luces de Granada. La imatge és una fotografia del sexeni. El morellà David Gil ha estat el guanyador del Premi Internacional Luces de Granada en la categoria gràfica amb una foto del sexeni de Morella, concretament d'un tornero. Gil assegura que encara ara no creu el fet d'haver estat guardonat i és que per a l'autor només ser un dels nominats ja era tot un orgull hi havia fotos nominades de de, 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 gent que és molt bona, que té molta trajectòria, que té molts de premis en concursos de federacions, i, i bueno, jo la veritat és que ho veia molt complicat, molt, molt complicat. Però, però bueno, eh, primer van dir el resultat del de Bodes, i no vaig guanyar, i dic, bueno, si repetís la història, perquè quan vaig a estar a Segovia en el premi de la Federació Espanyola, i també vaig estar nominat i no, i no, vaig guanyar. I després, la, una de les últimes categories que s'integrava va ser la de, la de gràfic, Entonces, bueno, yo vaig xi ahí quan me han cridat al escenari com us criden a tots, tenen el diploma, per haver estat nominat i, i ahí quan sí que van dir el meu el meu nom, pues doncs, sincerament i, si alguna ha vist el vídeo que va penjar en redes Real, me quedo eh, al·lucinat i no sé ni què ni què dir, pràcticament. L'esforç i la gran quantitat d'hores que ha dedicat el fotògraf li ha permès aconseguir tres nominacions en les categories de gràfic i bodes, però ha estat la imatge d'un salt d'un tornero la guanyadora una fotografia amb la que Gil buscava la diferència. Eixa foto me ve al moment perquè veig que en el sol d'este de, de migdia, eh, típic de l'agost, eh, s'estaven projectant sombres molt fortes en terra. No? Eh, llavors vas dir, ostres, i per què no, si sempre traiem el salto del tornero, diguem, frontal, des de baix, eh, per què no el traiem de cul i busquem aquesta sombra? Llavors la, sí que hi ha una intensitat molt clara. De fet, eh, els paràmetres tècnics en els quals està feta la foto són bastant diferents als que jo normalment gasto perquè volia un poquet que se veiguera l'efecte de veure el tornero, una miqueta en moviment que no estigui congelat del tot i que hi haguera molta, bastanta profunditat de camp que se veiguera un poc i sa, de tot el món mirant i tot el món així, no? A banda del que suposa guanyar certaments com aquest Gil explica que poder capturar moments del sexeni sempre és especial. En Guany, per exemple, a Morella va estar Cristina García Rodero, que per a mi és la millor fotoperiodista que hi ha en, en tota la història d'Espanya, no? eh, l'única fotògrafa Magnum, de l'agència Magnum, que és la més prestigiosa del món, i en Guany va estar quasi tota la setmana així. Sí. Vull dir, algo té la festa, quan una persona així d'aquesta trajectòria, d'aquesta característica, eh, se tira una setmana així buscant fotos del sexeni. Jo crec que és algo cosa eh, increïble i per als que som de Morella és una molt especial. Aquestes no són les úniques nominacions que ha rebut David Hill. L'11 de desembre estarà a Madrid, ja que el col·lectiu FDF Fotograf de Boda l'ha nominat en la categoria de Bodes de l'any i foto narrador de l'any, on es premien fotos individuals o reportatges de boda complets. I al Matarranya, concretament al Santuari de la Mare de Déu de la Font de Penarroja, es va fer la segona festa del vi de nous. En aquesta ocasió es van presentar al concurs nou licors diferents. La guanyadora va ser Terea Anglès, veïna de la Portellada, que va apostar per una recepta tradicional. La Mare de Déu de la Font de Penarroja va celebrar la segona festa del Bi de Nous, una iniciativa impulsada per la gerència de l'Hospederia Virgen de la Fuente i la Torre del Visco, i que en aquesta ocasió va portar a concurs un total de nou licors. Lo jurat no va tindre gens fàcil i per unes dècimes se va decantar per la proposta que va presentar Teresa Anglès, veïna de la Portellada. Han arribat bastantes mostres aquí per acatar. Eh, hi ha una diferència, hi ha una diferència en l'any passat, eh, podríem dir que són més bons en guany, és a dir, la gent. L'hem passat tu va fer així una miqueta, faig lo de sempre a veure què passa, i ara faig que s'ha especialitzat, eh? que s'ha especialitzat perquè eh, hi ha una qualitat molt alta que dona molta faena al jurat. Al Matarranya només n'hi ha una llicència que pot fer vi de nou si sol fa venda directa als seus clients. Per tant, al concurs no es va presentar cap celler, sinó famílies amb tradició. De moment, a la comarca del Matarranya només n'hi ha una llicència que pots fer vida nous, no? I, i a més, no la comercialitzen, no la ven per a ell, sinó que se la ven per a ell, la a als seus clients. I això fa que tots estos nous vins que tenim aquí no són de ninguna bodega, sinó que són de famílies del Matarranya que tenen la costum i la tradició i les ganes de fer-ho tots els anys. Con lo cual, ahí lo que mos porten és il·lusió, calor, Eh, emocions, claro, tot el que té a la família. Una de les particularitats d'este vi és que encara que sempre utilitzis la mateixa recepta, el resultat difícilment serà el mateix. A més a més, i com a tradició, se recullen les nous per Sant Joan i per a fer-lo se posa sempre un número imparell de nous per litro de vi. La recepta és ben senzilla, encara que cada família té els seus secrets. Porta vi que tradicionalment és negre, eh? se pot fer en blanc, però bueno, tradicionalment és negre, porta a nous, se macera a sol i serena i després quan això ha madurat se filtre i si li afegís sucre, alcohol, no hi aiguardent, preferiblement sec, no anisat. i després hi ha gent que té alguna herbeta que li té afició o algun producte més, que pot ser canela, pot ser un cafè, pot ser algun aromatitzant, algun té, alguna herbeta. En acabar el tastasseguers, els assistents van tindre la possibilitat de degustar els vins de nous presentats a concurs. La proposta va estar amenitzada en música, un maridatge perfecte a piano i veu, a càrrec de Cris Ravell. El Mar és Blau és la nova exposició temporal que es pot veure al Museu de la Mar de l'Ebre de la Ràpita. La fotògrafa Thais Bufor presenta una sèrie fotogràfica positivada en cianotípia, una tècnica artesanal del segle XIX. L'exposició El mar és blau són un conjunt de 22 fotografies que fan una mirada plena de nostàlgia cap a la fotografia analògica i de bellesa artística a través de la cianotípia, una tècnica de positivat del segle XIX i gairebé desapareguda. El to monocrom d'aquesta tècnica confereix a totes les fotografies un caràcter pictòric i eugerament melancòlic. Cada peça té un matís de color diferent perquè cada peça és única, tractada artesanalment amb la llum del sol. És un efecte que és a cavall entre la pintura i la fotografia, però és blau, és totalment blau, a no sé que facis algun virat amb el te, amb el cafè, llavors queda més sèpia, no? però jo ho faig cianotípia si pura, que és, de, és blau. Llavors, eh, el que es fa normalment és eh, utilitzar la llum del sol, amb la qual es positiva un paper d'aquarel·la, que jo pinto amb uns químics que ja he fet prèviament, reaccionen amb la llum del sol i poses un negatiu a sobre, són fotos totes meves de, de viatges i de paisatges marins, i després el que aconsegueixes és això, és una, és una és a dir, una fotografia però positivada de manera tradicional, que és una tècnica del segle XIX, i s'aconsegueix aquest efecte tan bonic, que crec jo que és molt maco. Després de participar en festivals de fotografia com Love Revelat de Barcelona o guanyar el concurs Around the Basque Wall de Vitoria, l'exposició arriba a la ràpita. Thais Buforn Galant és una artista polifacètica que cultiva àmbits com les arts escèniques, la traducció i la fotografia. Com a fotògrafa es forma a La Fuga, l'antic centre de fotografia documental de Barcelona. Ara els esports i els parlem del Club Bàsquet Cantaires Tortosa que ha començat de manera immillorable la competició per ara lidera la taula classificatòria després de 6 victòries consecutives El Club Bàsquet Cantaires Tortosa ha sumat 6 victòries en els 6 partits de Lliga disputats fins al moment un bloc que es va reforçar amb algunes incorporacions de luxe que han ajudat a donar un salt de qualitat a l'equip Jordi Adella, entrenador de Cantaeres, explica que l'inici de Lliga ha estat espectacular. És un inici, sí, crec jo, que podem considerar que espectacular. No? Eh, conseguir sis victòries consecutives no és fàcil, la nostra salut de moment no ha aconseguit ningú més, eh, i en el nostre cas, doncs, tot i en jugadors de, del territori, de casa, no? per tant, molt, molt satisfet pel resultat. No? Amb el dinar present, que són sis victòries, però no se oblidia que, que diversos partits han sigut molt, molt disputats i que algun partit, igual que el van guanyar al final, però haguéssim pogut perdre. No? Per altra banda, també la part positiva és que, havent de competir diversos partits en finals molt ajustats, els s'ha aconseguit traure, No? Això diu molt del, del, del caràcter dels jugadors, de l'equip. Jordi també comenta la clau per entendre aquesta excel·lent trajectòria. Les claus de l'equip jo crec que són els propis jugadors, no? que és la, la plantilla. Tenim un roster enguany guany molt, molt equilibrat tant en joc interior com exterior, tant en capacitat ofensiva com defensiva, eh, capacitat d'assegurar rebot i de rotar tant d'interior com exterior. Bé, bueno, crec que tenim un equip molt, molt equilibrat, no? Quan, quan, quan toca pujar la intensitat del joc, com, el, com la partida de la setmana passada contra el Reus, l'equip és capaç de, de defensar molt, molt intens i pujar molt la intensitat, adaptar-se als contactes i al joc físic, bueno, és una plantilla molt, molt equilibrada, jo crec que els jugadors són capaços de pràcticament afrontar qualsevol tipus de repte que ens puguem plantejar los rivals d'esta de temporada. No? L'equip de Jordi Adell viurà ara, en parèntesi a la competició i tornarà a l'activitat el dia 15 de novembre, amb el partit que jugaran contra el Mañanet Reus. I fins a si l'informatiu, el dia Territori Senia d'avui, ja, aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 29 d'octubre. Que tinguem una molt bona nit. <tocs> ాాాా ధా కాు.